Benvingudes, benvingudes, benvinguts. Anem a començar el Consell de Barri de Font de la Guatlla. Com tots hauran rebut o hauran agafat a l'entrar l'ordre del dia, segons el que posa escrit, el primer punt de l'escrit posa aprovació de l'acte anterior com... Sí, té la paraula. Aquest és diferent, li anirà millor. Perdó, el punt segon, resposta a temes anteriors, representen els temes del 12 de juliol, l'últim Consell de Barri que va haver a la Guatlla. Sí. Aquests temes és l'autobús 37, la ludoteca i 11 places de pàrquing que es perden al carrer Indivi? La meva pregunta és aquesta. Si estan amb el punt. No, sí o no? Bueno, jo aprovaré l'acte i que consti en acta. Molt bé. Jo l'acte del juliol i l'acte d'avui l'aprovo. Els meus punts, Els altres jo no entro. Jo aquest dematí he tingut una reunió amb el conseller tècnic del districte, que és el representant, però jo volia que hi fos també el senyor Dalzedes, com se'n diu, com a govern de la Guatlla, com a govern de la Guatlla. M'ha donat la impressió que el senyor Dalzedes poder tenir una agenda molt completa i allà no hi era res. Jo només era avui amb el senyor aquest per dir-li que jo aprovava tot de la Guatlla. Aviam si m'explico. Hi ha un dossier que es presentarà demà a l'audiència pública a la presidenta, que també aprovo les actes de l'audiència pública. Perquè amb aquest dossier ja surt que jo, amb la regidora responsable de districtes a Barcelona, Gala Pin, hem de tenir una, com se'n diu, una entrevista, però degut a la meva salut i els aconteciments que estan passant, no hi visió adequat. Bé, vull que consti en acta que el senyor m'ho ha signat ell, però també voldria que m'ho signés el senyor Dalzedes, tots dos, com a responsables de la Guatlla. Aviam si m'explico. No responsables d'aquells que són culpables que no es facin les coses, com persones responsables d'un govern de Barcelona en Comú amb suport dels socialistes, no, que formen part de la Font de la Guatlla. Vull dir que ho poden posar, però que consti això, Jo les aprovo perquè jo avui he tingut la reunió amb el senyor tècnic, ella m'ho ha signat, tot el que hi ha allà és tot referent a la Guatlla des del novembre de l'any passat. Jo tinc aquí una cosa, el que ho posa, em fan un favor. Acte de l'audiència pública 28 de març. La senyora Balduque ha conegut la regidora amb un consell de barri de la Guatlla i li dona el seu suport. M'ho han posat amb safata. O no m'explico. M'ho han posat amb safata. I la primera del senyor Assens. I ara per acabar. Jo crec que l'article 155 no té que veure res Generalitat amb ajuntaments. Els ajuntaments són municipals. La senyora Balduque, fins al 2019, que no hi haurà eleccions municipals, la Barcelona en Comú, que li dona suport al socialista, tenen el meu suport fins al 2019. Ja hi tornem. Moltes gràcies. Bueno, no els hi deixo res, perquè jo demà a la presidenta ho entregaré tot. I abans de veure'ns, m'ho signa i ho entregaré. Adéu, que us tarda. No es deixi el bolso. No porto ni mena. No, però el bolso seu. No li porto documents. Fàcil. Bé, sobre l'aprovació de l'acte
donem per aprovada l'acte. Si hi ha bé... I tant. Com que l'acte parleu de la informació sobre la part i el fons de la Guàrdia, el poble espanyol, comissió de seguiment dels sorolls i tot això, jo tinc que dir, doncs, com vaig dir a l'inici de tot plegat, que estaríem passant la temporada d'estiu, torníem a haver passat un altre any, una altra temporada d'estiu amb els sorolls, no s'ha solucionat el problema, seguim tenint el problema i per tant no puc aprovar aquest acte d'algú que no s'ha solucionat. Per tant, tornem any rere any amb el mateix problema, com bé sabeu que tenim una comissió de seguiment i en parlem, i això no se solucionat. Què hem fet? Reunions, parlar, bones intencions, evidentment, no ho nego, poble espanyol, comissions de seguiment, però jo segueixo tenint a casa meva, la meva tele no la puc sentir tot i complir les normatives. I ven els tècnics de so del poble espanyol i ajuntament a casa meva a midir i encara amb la poca vergonya d'algun tècnic de so del poble espanyol de dir-me, doncs encara podíem pujar més. Llavors penso que vens encara a emprenyar-me més a casa meva? O és intenció que em voleu empipar més? Quan el govern municipal ficarà normativa diferent per baixar aquests decibelis que tant molesten els veïns de la Font de la Gualla. I crec que no sóc l'únic, crec que hi ha bastants més veïns i molta gent està claudicant perquè ho dona per perdut, però per desídia, ja no sé d'aquí, i estem molt cansats i molt cabrejats amb aquest tema. Tornem a estar exactament al mateix punt que no s'ha arreglat i molt posar cortinetes al poble espanyol que no serveixen de res. De res. Jo segueixo tenint els concerts dins de casa meva, segueixo tenint els espectacles que facin a la Font Màgica a tot arreu, segueixo tenint a casa meva, i el poble espanyol a 200 i pico metres o 300 metres de casa meva és una molèstia. Jo no puc viure així, amb les portes tancades i finestres baixades, persianes, tinc soroll tapant-me la meva tele a la vespre, i tinc una filla dormint i un fill dormint, i què tinc que fer, pujar la tele per despertar-los? Sembla que estem fent alguna cosa malament. Què farem l'Ajuntament definitivament per aquest problema? Però hem mogut tantes vegades i no s'arregla, Laura, no s'arregla, Albert, i ho sabeu, hem parlat moltes vegades això. Com ho farem? Per tant, no puc aprovar aquest acte, ho sento. Per aquest punt, eh? No sé què fer. Bueno, com s'està prenent nota, que consti que no estàs... que en Jordi no està d'acord. Bueno, podem parlar després, no? Sí, és que després... La idea era primer dir que com es té de parlar de l'acte, encara que diu que es té d'aprovar, però es té de parlar de l'acte, clar. Però no m'has deixat, no m'has deixat temps, has anat més de pressa tu que jo. Bueno, no passa res. Pues bueno, llavors pues, passem al punt següent. Passem a respostes al tema abordat de la secció anterior. Això li passem la paraula al senyor Albert Deucedes. Té la paraula. Sí, moltes gràcies. Ara, primer de tot, dir-li que una cosa és el punt d'aprovació de l'acte. En cap cas, en l'acte, posa que el tema del poble espanyol s'hagi arreglat ni estigui solventat. Per la qual estem aprovant un acte en la que no, en cap moment hem dit que estigui solventat el problema del poble espanyol i que després en parlarem. I que n'hem parlat a la comissió de seguiment d'ahir mateix i al Consell de Barri, la regidora, al Consell de Barri anterior, la regidora ja va explicar que el dia abans del Consell de Barri anterior justament ens vam reunir amb el poble espanyol amb una reunió que, per dir-ho suau, va ser molt tensa, i en la que des del districte se'ls va demanar que per la temporada vinent, que efectivament no soluciona res d'aquesta que estem patint, el poble espanyol ens havia de passar un programa reduint dràsticament, literal, l'activitat musical que molesta el barri. Això ho vam explicar en el Consell de Barri anterior que es va fer el mes de juliol, i això sí que surt a l'acte, però en cap moment a l'acte diu que s'hagi solventat el tema del poble espanyol, perquè som els primers que sabem perfectament que no està arreglat. En tot cas, vaig al punt 2, que és el que em tocava, que és respostes als temes abordats a la sessió anterior, que com ens vam comprometre també en el Consell de Barri anterior i hem parlat diverses vegades a la comissió de seguiment, volíem que aquest fos un punt que estigués sempre a l'ordre dels dies del Consell de Barri. I per ser totalment francs, doncs ni el tècnic de barri ni jo mateix hi vam caure al fer l'ordre del dia,
però els membres de la comissió de seguiment, que són molt avispats, de seguida ens ho van fer veure i per això el vam introduir finalment, que és el de resposta als temes abordats en la sessió anterior. Ajuntaré algunes respostes, perquè en el Consell de Barri anterior del mes de juliol diverses persones van proposar o van preguntar sobre el mateix tema. Els contestaré tots a la vegada. El senyor Paco Gómez, el senyor Caballero i el senyor Jordi Ametller en el Consell de Barri anterior demanaven o preguntaven per la remodelació del sector Tres Magori a la zona esportiva i que es tingués en compte el tema del jardinet, que fa servir determinada gent gran, i sobretot ens ho demanava l'associació de, com es diu, Marea de Pensionistes. Com vam parlar tant les comissions de seguiment que s'han fet des d'aquell Consell de Barri, que si no recordo malament són com a mínim dos, no sé si tres, l'última ahir, ara mateix s'estan fent les reunions tècniques dels diferents departaments de l'Ajuntament que tenen a veure amb aquesta remodelació de Magòria, en la que s'inclou el jardinet. Quan dic que s'inclou és perquè segueixi existint, i calculem que cap a mitjans de novembre del proper mes, cap a mitjans de novembre, totes aquestes reunions entre els diferents serveis tècnics de l'Ajuntament ja estaran fetes i podrem presentar a les entitats, associacions esportives, associacions de veïns i els veïns i veïnes tant del barri de la Bordeta com del barri de Font de la Guatlla una proposta, un primer dibuix sobre el qual treballar. Un primer dibuix per no parlar sobre un paper en blanc, per tenir algú sobre el que parlar. Serà llavors, insisteixo, cap a mitjans de novembre o la tercera setmana de novembre, quan convocarem a totes les entitats esportives i veïnals per parlar-ne. El senyor Ignacio Irazoki demanava, que també ahir és membre de la comissió de seguiment i també ho va demanar ahir, demanava el tema de com estava la prolongació del 115. Sabeu que és una reivindicació de fa temps del barri, de poder tenir un bus de barri. Ni el pressupost ni la logística dona perquè Font de la Guatlla tingui un bus de barri pel sol barri de Font de la Guatlla, i la solució que s'ha pensat és allargar la línia 115 i que pugui, sabeu que la línia 115 passa per la Bordeta, etc., i que també pugui passar per Font de la Guatlla. Això és, ara mateix estem parlant amb TMB i s'està estudiant les propostes i està pendent. Pel que fa als equipaments necessaris del pla d'equipaments de la zona d'Hostafrancs, la Bordeta i Font de la Guatlla, que també preguntava l'Ignacio Irazoki, membre també de Marea de Pensionistes i que parlava d'un centre de gent gran pel barri, etc., en parlarem més endavant en el punt 3, on parlarem dels equipaments tant d'aquest barri com d'Hostafrancs i la Bordeta. El senyor Pere Ramon, també en el Consell de Barri del mes de juliol, preguntava per la ubicació del semàfor al carrer Morabos i els panells informatius. El semàfor ubicat a la situació d'ara és que el semàfor ubicat a Ferrer i Guàrdia hi està, i els panells informatius són elements que formaran part de la millora de la muntanya. S'està treballant en paisatge urbà per poder-los posar definitivament. També parlava el senyor Pere Ramon, demanava per un equipament en concret, d'una biblioteca pel barri, i és el mateix que us comentava abans, ho parlarem en el punt següent quan parlem d'equipaments. També és veritat, i vull ser molt clar, ja ho vam dir, ho dic a totes les comissions de seguiment, ho vam dir en el Consell de Barri anterior, i crec fins i tot que en l'anterior de l'anterior, jo vull ser molt franc, tots sabem el problema d'espai que tenim al barri de Font de la Guatlla, no només en aquest barri, sinó a tots els barris del districte, i m'atreviria a dir que a tots els districtes de Barcelona. Barcelona té un problema d'espai per no podem fer equipaments nous. Es dona la paradoxa que potser tenim els diners per fer-ho, però no tenim l'espai on fer-ho, i que hem de prioritzar. Ara mateix la prioritat per l'equip del districte és trobar un espai per una ludoteca, que sembla que en tenim un de vist i que si pot sortir bé, doncs evidentment serem els primers en comunicar-ho, perquè serem els primers interessats en explicar-ho, però ara mateix una biblioteca o un espai per la gent gran no és parlar de la realitat. També és veritat que ha sortit reiteradament a la comissió de seguiment i també al Consell de Barri el local aquest de la Seguretat Social que ha quedat buit a Sant Fructuós. Bueno, aquest local és propietat de l'Estat,
com vostès suposo que saben, les relacions amb l'Estat no passen pel millor moment, per dir-ho suau, però en tot cas, si s'arribés a un acord amb l'Estat, s'ha de trobar un altre equipament municipal amb el qual fer permuta, que tingui uns metres quadrats similars, etc., el qual no és fàcil. El senyor Paco preguntava per la normativa de participació pel que fa a les consultes, que siguin vinculants, i la normativa ja està aprovada i la veritat és que dona rellevància a les consultes, però no són vinculants. Són les consultes, com el seu nom indica, són consultives. La senyora Aurora Martínez feia referència a l'accés de velocitat dels carrils bici a la Gran Via, de la brutícia a l'espai públic i de la neteja al parc de Font Florida. Ahir mateix en parlàvem a la comissió de seguiment. Des del districte s'ha apretat i creiem que s'ha notat una millora en la neteja. Vostès ara diran si sí o si no, però en el parc, precisament en el parc de Font Florida, s'ha apretat bastant i a més en els últims dies, i estem treballant en aquest tema. El senyor Alejandro Casero demanava diverses qüestions sobre els punts consensuats d'intervenció en el turó, el tema de la rampa, els parlo dels 20 punts aquests que l'associació de Salvem el Turó havia demanat al districte com a remodelacions de l'espai del turó, els segons 20 punts. Bueno, la rampa està arreglada, ara hi ha una controvèrsia amb els veïns que consideren que no està ben feta i que la rampa té massa rampa, perdonem l'expressió. Els tècnics ens diuen que és tota la rampa que s'ha pogut fer. La veritat és que jo l'he anat a veure i crec que tenen raó els veïns. La rampa és molt, molt empinada, no sé si l'han vist. Ens ho tornarem a mirar amb els tècnics. S'han guardat els escalons, els esglaons que es van treure d'allí, i els tenim guardats per si ho podem arreglar. També el senyor Alejandro Casero demanava sobre la demanda que feia l'associació de Salvem els Turons d'estacionament regulat per part de BCM al carrer de Dàlia. Això ja ho vam comunicar a la comissió de seguiment, ara ens agrada poder-ho dir al Consell de Barri, després d'insistir i convèncer, entre cometes, a la gent de BCM, hi haurà estacionament regulat, és a dir, zona verda al carrer Dàlia, tal com demanaven els veïns. El senyor Àngel, i és l'últim que tinc, el senyor Àngel Tejedor parlava de problemes de botellón al carrer Mèxic, sobretot vinculats a un local en concret del carrer Mèxic. De fet, ja no ens consten aquests problemes de tema de botellón, si algú té alguna informació ens la fa arribar, però nosaltres donem el tema per tancat perquè es va fer seguiment quan se'ns va comunicar i ara mateix no ens consta que s'estigui donant botellón al carrer Mèxic i voltants. I aquestes serien les respostes que van quedar pendents de respondre al Consell de Barri del juliol passat. Sí. Digui. Sí, clar. Ho sento. Van quedar que tornaria a venir, he tornat a venir. Primer de tot vull dir que l'altra vegada quan vau anunciar la reunió aquesta, durant diversos dies vau tenir posat uns letreros. Si no ens sembla estrany, els letreros es vau posar ahir. Els letreros d'aquesta reunió, a baix, allà a la zona de Gran Via, se van posar ahir. Vull dir que fa res, poc. Jo els vaig veure ahir que s'estaven posant a Gran Via. Bueno, vull dir perquè ha sigut molt poc temps, més que res per això. Vull dir que vosaltres ja sabreu el protocol. Sí. Bueno, però clar, bueno, jo dic perquè jo els vaig veure ahir que s'estaven posant-los. Bueno, a veure, referent a la de la neteja, que estàs parlant, que has dit, a veure, en el parc de la Font Florida és veritat que aquests dies s'han vist uns camions, però més que neteja, bueno, que també se pot considerar neteja, s'estan fent un tema, crec que és d'algo de rates, he vist que estan fent un tractament. ¿Vale? Sí, això s'està fent al parc de la Font Florida. Allà s'està fent. També tinc que dir que
quan se fan les coses es fan, no? Se van demanar, jo particularment vaig demanar uns pilons i l'Ajuntament va venir i es va posar. Vull dir que quan s'ha demanat segons quines coses han vingut i s'han fet. Con el tema de la neteja que acabes de comentar, a veure, en la neteja no s'està fent bé en el Parc de la Font Florida. Con respecte també a la neteja, torno a parlar el mateix. Estem parlant del porxe de Gran Via 192. El porxe de Gran Via 192 ja sabem que és un porxe privat de la comunitat. També te dic, entenc que és la comunitat qui té que fer la neteja, vale? Però també tinc que dir, que també s'ha avisat, que en el porxe de Gran Via 192, per al problema que tenim de l'ocupació, tot el terra està ple de grasa, és un perill, el terra està mal posat, té el tema de que resbala, és un pas de la residència, és un pas del supermercat i és un pas de gent. És a dir, és propietat privada nostra, el porxe el tenim que netejar, però és un lloc de pas. Vull dir, clar, el problema que tenim és que s'embruta cada dia perquè hi ha gent dormint, cuinant, con hornillos, fregint, el terra resbala, el terra... Nosaltres hem contractat una empresa, a veure, jo us dic perquè nosaltres particularment hem contractat una empresa, ha vingut, ha netejat el terra, ens l'ha netejat l'empresa, lo va deixar tot, estem mirant d'igualar-lo, tot blanc, però ara torna a estar tot ple d'oli. Sí, llavors, jo volia dir que aquest problema, a veure, no sé de quina manera teniu enfocat aquest tema d'arreglar això. A veure, molta gent d'aquí, sí, ho sento, és que, a veure, vull dir, Gran Via 192, igual molta gent, és un lloc de pas, és al final del districte, jo he portat un llapis de memòria per situar on està Gran Via 192, per veure que no és un raconet, sinó que és un lloc de pas. No sé si això el podeu posar en pantalla. No hi ha ninguna imatge comprometedora, me refereixo a estranya, si voleu. Ah, bueno, però com ha dit això, vull dir que també he portat... Sí, contesto lo de la neteja, que tot ve vinculat a això. A veure, hem portat les fotos, el pin, perquè veieu com està el carrer, què tenim que fer nosaltres amb això. Nosaltres ja estem netejant el porxe, hem agafat una brigada, però què tenim que fer amb aquesta ocupació nosaltres? On tenim que anar per arreglar? Llavors, m'agradaria que poséssiu les fotos, està aquí el pen, i també he portat a paper perquè veieu quina és l'ocupació que tenim a Gran Via 192, que fa 5 anys que està. Només una cosa, les fotos, jo li demanaré que si les té en paper que ens les doni després i li donaré el meu correu electrònic i que me les enviï, sisplau. Vale? I tu? He portat més còpies perquè si algú també les vol veure. Després ja li recollirem totes les coses. Anem a passar... Digues. No, bueno, bàsicament, què podem fer amb aquesta situació? Si és espai privat, és el privat que ha de demanar que doncs, desallotgin la situació. Entenc que és espai públic, però d'àmbit d'una comunitat privada. Ho hauríem de veure, però sabem quina comunitat... O sigui... Però hi dormen i viuen aquí. Dormen i viuen aquí. Clar, però diguéssim... Això és Pont de la Guàrdia, és una vergonya. Això porta 4 o 5 anys. Dormen i recullen cada dia... Ja, però recullen cada dia tot el que... No? Clar. No, ho dic per... Ho dic per ubicar la qüestió, sí. Sí. Sisplau, us els hi pregaria a tots
que no parlessin... anem a veure, mirarem de parlar de tots d'un amunt, perquè és que, de veritat, aquí no ens arriba tota la paraula de tots a la vegada, aquí ens arriba un soroll de fons. Sí. Mirarem de veure com ho podem solventar. Ara anem a seguir amb l'ordre i després, quan arribi el moment, mirarem a veure com ho podem arreglar tot això. Bueno, parlant de lo mateix, no? A veure, solucions als assentaments que tenim a l'espai públic, que tenim varis, i aquest aquí el tenim localitzat i sabem que es trasllada des de la parròquia Sant Bartomeu a... Hi ha molt... No és que dic que es trasllada, és que hi ha, diguéssim, flux entre la gent de Sant Bartomeu al parc de la Font Florida i allí. En tot cas... I sempre són els mateixos. D'acord. El que podem fer és mirar-ho, que el tenim ubicat i el sabem, el fet està en que diguéssim, en aquest tipus de col·lectius el que fem és desplaçar-los d'un lloc a un altre, tampoc no tenim una solució màgica, perquè els serveis que ofereix l'Ajuntament, els serveis d'intervenció a l'espai públic, hi van, parlen amb ells, els ofereixen els serveis que té a disposició l'Ajuntament, i tampoc no els agafen, perquè no, diguéssim, no són uns serveis que reuneixin les condicions que ells diguéssim, necessiten per la forma que tenen de viure. Llavors ens trobem en una situació que és que tenim assentaments i espais ocupats a l'espai públic en aquesta situació. Sí. El que fem és intentar anar-hi amb els serveis que disposem d'espai públic i també amb Guàrdia Urbana, i intentem que a través del diàleg i d'explicar-los puguin desplaçar-se i també en alguns casos ens funciona i en d'altres no. Sí que és cert, però, que no tenim una solució màgica en aquest sentit, i per tant el que fem és això, per ara intentar que no s'estableixin i no es consolidin en un lloc com pot ser el lloc on vostès diuen, que si està consolidat, doncs intentarem passar més sovint, intentarem anar-hi més sovint perquè es desplacin a una altra banda, i en fi, poca cosa més podem fer. Vull dir, si teniu alguna idea al respecte, doncs la podeu compartir, però... Si els sembla, és que estem en el primer punt de l'ordre del dia i el torno obert de paraules és després. Si us sembla, seguim avançant amb els punts i després acabem de comentar aquest tema. Anem a veure. Després, quan acabem... No, quan acabem. Quan toqui el torn de obert, si hi ha alguna cosa pendent, mirarem de parlar, i si no, doncs ja mirarem a veure amb el tècnic, a veure si... es pot, com es pot buscar la solució, però mirarem d'anar avançant una mica perquè ens hem encallat en un punt que és important, per supost que és molt important, però anem a mirar de veure si podem passar tot el de més i després poder-nos dedicar a parlar en exclusiu d'aquest tema. Els hi sembla bé? Anem a mirar de poder seguir. Llavors, Li cedeixo la paraula a la regidora, la senyora Laura Pérez. Molt bona tarda a tothom. Bé, comentar que és, vaja, començo per aquí, que sí que són temes de difícil solució, però que tenim algunes intervencions exitoses a la ciutat i al districte de Sants Montjuïc, i per tant, doncs
agafar, no és que només podem fer això, és que realment és, són col·lectius on la intervenció és difícil, si no, no hagués arribat a estar 4 anys en el mateix lloc, són intervencions dures perquè és gent que no són persones que no es vinculen a serveis i els serveis que oferim no els interessen moltes vegades, no és el que volen, no volen moure's d'allà i per tant són intervencions d'alguna manera agressives o que al final per solucionar-les doncs, s'han de fer això, aquest intent de seguiment i de pressió, però que no és fàcil. En tot cas, dir que alguns col·lectius s'ha aconseguit i per tant intentarem aquí fer una intervenció que aconsegueixi, doncs, si no és poder ajudar i poder col·laborar amb la voluntat que tenen, almenys que la convivència veïnal no tingui el moment d'atenció en el que esteu ara i per tant també potser instar una reunió específica per tractar aquest tema on puguem tenir espai públic, Guàrdia Urbana, el CIS i els diferents serveis allà per poder-nos escoltar i veure què fer. Però sí que llança un missatge una mica més positiu de que n'hi ha intervencions que han funcionat i que intentem doncs, que aquesta sigui efectiva. Aquest és un dels temes que a més ja havia sortit, ens vam veure l'altre dia, ara no recordo en quin acte, però vam estar parlant. O sigui que és un tema dels que estaria bé seure en una reunió i poder-lo abordar amb totes les fotografies i in situ i el que calgui per intentar doncs, tenir una millor convivència i que no estigueu patint doncs, a aquests inconvenients. Si em permeteu, també m'agradaria, i passo a Poble Espanyol, que és un altre dels temes que acostumen a sortir, però m'agradaria doncs, també, ja que tinc la paraula, fer un agraïment especial al Josep Quadres, ho vau comentar a la comissió de seguiment, però doncs, canvia de posició dins de l'Ajuntament i ha tingut una promoció i passa a un lloc de coordinació i per tant ja no el tindrem tant en el dia a dia de seguiment de barri. I li volia fer un agraïment perquè n'hi ha hagut doncs, molt temps, bueno, s'ha involucrat molt i ho viu molt i jo crec que molts i moltes el trobarem a faltar, jo també, perquè és qui ens ajuda a preparar i a donar seguiment, però segur que també veïns i veïnes i probablement el següent Consell de Barri ja estigui amb les noves responsabilitats i per tant, com és l'últim, doncs, fer un reconeixement també a la tasca que ha fet durant aquest temps. Sí. Pues gràcies, Josep. Sobre el Poble Espanyol. El Poble Espanyol, diguem-ne, després d'aquesta última reunió que el conseller catalogava de tensa, veiem que n'hi ha una escassa col·laboració o proactivitat o predisposició a la reducció d'activitats. Nosaltres ens hem posat un objectiu com molt dràstic, no? També ho deia el conseller del barri, pensem, i ara tenim un informe d'interpretació de llicències, que tenim marge per obligar el Poble Espanyol a tornar al que pensem que era l'esperit inicial d'aquest equipament, que és un equipament més municipal i per tant amb una concessió, no? I amb uns convenis que s'estableixen entre l'administració molt a llarg termini, però pensem que tenim marge d'interpretació. Pensem que l'ideal per arribar al Poble Espanyol és que tinguin 12 activitats a l'any. Extraordinàries, és a dir, diària, en el dia a dia, el comerç, aquesta part és de fet el com es va pensar el Poble Espanyol, no? Tenia allà un comerç, tenia activitat de dia, infantil, cultural. El problema per nosaltres és com s'ha disparat l'activitat nocturna fins que allò s'ha convertit en un espai de festa i això pensem, doncs, ara ja portem mesos treballant, no? en el que el marge legal que tenim, perquè òbviament doncs, no serà fàcil, però tenim la voluntat ferma de que n'hi hagi una disminució dràstica. Vam tenir una primera reunió, no hem tingut la resposta que esperàvem, ara anem al següent pas, que és doncs, amb aquesta interpretació, aquest informe que tenim de llicències, demanar fer un llistat nosaltres proactiu de totes les activitats que pensem que no entren dins de les llicències que tenen. Clar, venen d'una dinàmica de molts anys fer una mica i anar creixent com ells han interpretat la llicència sense que en aquest cas l'administració els digués que jo no estava permès, amb la qual cosa doncs ara aquesta serà una lluita i que hem d'assumir també políticament i que hem d'insistir, però pensem que doncs això, els pocs metres que està al barri d'un equipament d'aquest tipus, l'impacte s'ha de reduir. Objectiu, 12 activitats l'any.
extraordinàries. Això suposa, clar, una reducció, no sé, ara és que cada cap de setmana tenim dues, algunes entre setmana, concerts que superen les 12 de la nit, llavors això és el que estem estudiant. Que no ho aconseguirem el 2018, pot ser, però llavors anem a treballar un pla de reducció d'activitats nocturnes. Parlo d'extraordinàries, em refereixo a això, a aquesta franja nocturna, però crec que també haver-nos plantat amb el poble espanyol i dir tenim les eines per fer-ho, si no es compleix enviarem els nostres inspectors a tancar el local quan estigui en una activitat que pensem que no és, que no està dins de la llicència, entrem en una lluita, no?, contra les activitats de poble espanyol segons la nostra interpretació. No serà fàcil, però bueno, ho deia l'Albert, ja ho hem entomat en una primera reunió, ara amb l'informe l'últim que tenim, que és específic de llicències, doncs anem a intentar-ho, però realment amb el compromís d'aquest govern de reduir activitats d'una manera dràstica. Altres temes que seguim treballant i que s'han parlat en aquest Consell de Barri, tota la part de la zona esportiva Magòria, sector 3, són equipaments que poden donar un servei al barri. De fet, hem avançat i ja s'ha fet algunes reunions al voltant de l'equipament sociosanitari, que pensem que és el que pot tenir donar una gran oportunitat cap al barri, equipaments esportius que s'ha parlat més i habitatge dotacional, que és més doncs una responsabilitat o competència de la Generalitat de Catalunya. Esperem i tindrem doncs tota la voluntat de seguir treballant. Anem a veure, també és cert, no?, aquest context. Ens preguntem moltes coses de com, què passarà en els propers mesos, com ho farem realitat, però la idea és prioritzar i seguir treballant entre les institucions per aconseguir, jo crec que en particular el sociosanitari, com una urgència en un barri que està en creixement com és el de la Bordeta. Temes de neteja, com ja s'han tocat més i vull deixar més temps a paraules, el Tatanet sí que volia fer un comentari, perquè a més a xarxes ha estat molt actiu, és un espai de criança que ja està utilitzant l'espai del carrer Dalia 14. Ens costa més que ha fet un gran esforç en la rehabilitació, en l'adequació de l'espai, que ha quedat molt digne i felicitar des d'aquí doncs, aquest esforç. Entre les informacions que venen a continuació estan les de les obres d'Indivili Sant Fructuós i els treballs del grup de Turó de Font de la Guaia, que veig algú, no sé si qui s'encarregarà, però en tot cas millor que ho expliquin ells. Donar la benvinguda a l'associació que s'ha constituït al Solà de la Illa els Tresors, que no sé si ha vingut la Mireia, per no estar per aquí. Bé, en tot cas dic que és una nova etapa, que si algú vol intervenir, doncs sí. Després, bueno, acabo, que ja era l'últim punt, però bueno, crec que era bona notícia, que l'havíem de donar i que si algú pot explicar en primera persona que una associació formada per famílies amb ganes de treballar, de donar ús a un espai, crec que per continuar un projecte que dignifiqui l'espai públic que era molt bona notícia. Però si no, ho deixo aquí. L'únic sobre el pla d'equipaments, que teníem un punt que el Roger volia explicar. Sí? Ho voleu fer ara? El de Font de la Guatlla? Sí, al punt 5 tenim un específic. I ara només al Roger li volia donar la paraula, són tres, al Gerard, perdó. Perdó, Gerard. Que ens explicarà quatre diapositives, oi? Sobre el procés que estem fent del pla d'equipaments. Molt bé, doncs bona tarda a tothom, però com comentaven el conseller i la regidora, hi ha bastantes inquietuds i demandes d'equipaments en aquest barri, però també en el conjunt del districte. Llavors, us venim a presentar el procés participatiu del Pla d'Equipaments de Sants Centre. Com sabeu, el districte té un pla d'equipaments, que és una planificació estratègica dels equipaments a 10 anys vista que hi ha en el conjunt dels barris del districte. Els barris de la Marina
ja es va fer la planificació el mandat passat, ara estem elaborant també de forma participada el pla d'equipaments del Poble Sec i ens queda el que serien els barris de Sant Centre, que inclouria Hostafranc, Sants, Sants Badal, La Bordeta i Font de la Guatlla. De què estem parlant? Volem intentar treballar conjuntament districte, amb veïnat, entitats i col·lectius. La planificació aquesta d'equipaments, tant per gent jove, infància, famílies, gent gran, esports, cultura, entitats. Llavors, per fer-ho, volíem fer un procés participat, no ho volem fer sols, sinó que volem comptar amb les vostres inquietuds, opinions, necessitats i demandes. Per tant, què estem fent i com us proposem treballar? Des d'ara fins al desembre estem presentant tant a les comissions de seguiment com als consells de barri el procés que seguirem i tenim l'objectiu del desembre constituir la comissió de seguiment del procés, que vol ser l'espai de treball compartit entre l'Ajuntament i amb el veïnat. Per tant, convidarem a una persona representant de cada consell dels 5 barris i a persones també dels diferents àmbits per tenir en compte totes les necessitats. La idea és poder començar el procés participatiu pròpiament dit, com veieu aquí, a partir del gener. Faríem una primera fase durant el primer trimestre de diagnosi, d'identificar necessitats i demandes en relació als equipaments. Farem sessions presencials, algunes específiques aquí a Font de la Guatlla, però també altres a nivell dels 5 barris, i també podreu participar de forma online. És a dir, les persones que no tingueu temps o possibilitats per venir a espais presencials, ho podreu fer també a través de la plataforma Decidim Bon Barcelona. I l'objectiu seria, durant el segon trimestre, obrir una fase de propostes, és a dir, a partir de les necessitats que hem detectat i els solars, equipaments i espais disponibles, veure com ho intentem encaixar i donem resposta a aquestes demandes que teniu. Treballarem de la mateixa manera, en sessions presencials i també en digital. L'objectiu seria arribar al mes de juny amb unes conclusions d'aquest procés, que us les puguem presentar, i a partir d'aquí que l'equip redactor del projecte faci aquest document estratègic, doncs, que ens defineixi quins equipaments farem a Sants Montjuïc i sobretot en aquests 5 barris durant els propers 10 anys. Per començar a copsar una mica la vostra percepció, les vostres opinions, heu vist a les cadires que teníeu aquesta butlleta, si no a l'entrada n'hi haurà. Ens interessaria bastant que l'omplíssiu, veieu que és bastant ràpid, us estem demanant quins equipaments creieu que fan falta al barri, per quin perfil o tipus de població i si teniu alguna necessitat concreta i identificada que la podeu consignar. Per què farem servir això? Per quan comencem les sessions de treball amb tots i totes vosaltres ja tenir una primera base de coneixement i de percepció i poder, doncs, treballar més ràpid i millor. Si teniu dubtes, en tot cas, després els abordem. I si no, ens anirem veient en les diferents sessions. Si em permet el Gerard per completar i també per posar en evidència una cosa. Aquí al barri de Font de la Guatlla part d'aquesta feina ja està feta. La comissió de seguiment de Font de la Guatlla és una comissió molt treballadora. Penseu que quan aquest govern va començar la legislatura, encara no havíem començat a parlar nosaltres del PAT i la comissió de seguiment del Font de la Guatlla ja tenia el seu PAT fet de Font de la Guatlla. I en aquest cas passa el mateix, el diagnòstic del barri sobre els equipaments que fan falta i les prioritats del barri, la comissió de seguiment fa molt de temps que les té fetes, vull dir que el primer pas ja el tenim fet aquí al barri, però això no vol dir, com hem parlat alguna vegada de la comissió de seguiment, ni molt menys que alguns membres de la comissió de seguiment de Font de la Guatlla o del Consell de Barri de Font de la Guatlla participin d'aquest elaboració de pla d'equipaments del districte, que a més segur que hi participaran molt activament. Si ningú vol dir res en aquest punt, passaria al 4. Ja m'estranyava que el Carles no digués res. Sí, però això no treu que participem com a barri, com a comissió de seguiment i com a consell en el procés participatiu que ens explicava el Gerard.
Perfecte. Doncs si us sembla, el punt 4, que era obres a realitzar al carrer Indivili Sant Fructuós, per part meva és un punt molt breu, però també a la comissió de seguiment va sortir l'altre dia, doncs primer va sortir aquest tema, es va preguntar, escolta, això com està, es va presentar fa temps a una comissió de seguiment i també en un consell de barri, expliqueu-nos com està aquest tema, i és veritat, doncs tenia raó la gent que ho demanava, em sembla que el Jordi ho demanava, doncs amb tota la raó. Com està aquest tema? Si recordeu, vam presentar ja fa temps en una comissió de seguiment i també en un consell de barri les obres a fer al carrer Sant Fructuós i al carrer Indivil d'aquí del barri, que si també recordeu és històric perquè vam presentar dos projectes per fer una mateixa obra i dels dos projectes en vam triar un entre tots, hi havia l'opció A i l'opció B i vam triar l'opció B, i a més ho vam fer expressament sense dir-ho, però va sortir la B escollida tant a la comissió de seguiment com al consell de barri, amb la qual va sortir escollida dues vegades, i només informar-vos que precisament, no és que ho haguem fet després, ara sembla que hagi fet després, però precisament demà dijous s'adjudica aquesta obra, això vol dir que demà ja estarà adjudicada i que la gent, els tècnics d'obres ens diuen que més o menys a partir de demà, en uns 10 dies es formalitzaria el contracte i que aproximadament un mes després, és a dir, si li sumem 10 dies i un mes, sumem-li per ser generosos un mes i mig, d'aquí un mes i mig començarien les obres. Que no sé quan duraran, perquè ja sé com va, però d'aquí un mes i mig, el qual a mi especialment em fa molta il·lusió perquè m'he compromès moltes vegades que aquestes obres començarien abans d'acabar l'any i sembla que pels pèls, però potser ho aconseguirem. Vale? I està, aquest era el punt 4. Si algú vol dir alguna cosa. Sí. Doncs passem al punt 5, que és l'estat dels treballs del grup del Turó de Font de la Guatlla, que des del govern i des de la comissió de seguiment creiem que aquí millor per explicar-lo que la pròpia gent de Salvem el Turó. No sé si... Sí? Joan Fortuny, vale. Jo sóc, no sóc veïnat d'aquí, però sóc l'assessor tècnic que va venir des de l'associació dels afectats per el peri del Turó de la Guatlla per ajudar els afectats en tot el que és aquest procés de desafectació del barri. Llavors, el dia 7 de juny vam fer una reunió on m'han cridat jo i altres tècnics per veure com podien trobar una manera de desencallar el problema que passava amb aquestes cases. No sé si coneixeu un poc el que... Bueno, imagino que sí que més o menys coneixereu un poc el que ha passat, a veure si tenc un planet, d'aquí se veurà un poquet. Intentaré ser molt breu perquè no sé quant temps tenim, que tenim 10 minutets o... No, però que sí. 5 minutets, vale. Tenim aquí. Això és el que és el turó, pròpiament. El turó, vull dir, com sabreu, se van fer tres fases de demolició i se van iniciar la primera fase, que va ser tota aquesta part d'aquí baix, que és la que està enganxada a el que és l'equipament de l'escola, i una segona fase que ha deixat com a resultat la tercera fase, que ha quedat un poquet penjada, que avui en dia està en aquest punt on no s'han començat les expropiacions ni les demolicions i els veïnats estan demanant des de fa anys que s'arregli el problema. Vist que tots els veïnats, vull dir, volien trobar una solució per desafectar aquest tema i que això responia a un peri que ja començava a estar bastant obsolet, ens varen cridar a nosaltres per veure si podien trobar una solució. Nosaltres, a partir d'aquí, vull dir, nosaltres, perdoneu, sóc jo i un altre tècnic que se diu Lisa, que no ha pogut venir, però que hem estat treballant en aquest tema. A partir d'aquí van començar a encendre una sèrie de reunions amb la gent dels afectats del turó
mensualment o bimensualment ens anàvem trobant per trobar solucions. Ells paral·lelament ja havien començat tot un procés d'explicar aquestes mesures, quins problemes hi havien, per què no volien anar-se'n del barri, per què pensaven que el barri estava bé, vull dir, tota una sèrie, tot això ho podreu trobar. I aquests motors van servir per encendre, per intentar buscar una solució conjuntament a la Federació d'Associacions de Veïnats de Barcelona, per obrir el vial, per fer un reestudi de veure què havia passat amb el PERI que s'havia fet l'any 86. Un PERI és un pla especial de reforma interior. És a dir, el que passa, i intentaré ser molt, molt breu per explicar-vos en quin punt estem, és que tots aquests barris i tot el que està en contacte, el que és la muntanya de Montjuïc, evidentment, des de que se va fer el planejament en l'any 76, és una zona que quasi sempre ha tingut certs conflictes perquè no han acabat d'estar ben resolts a nivell urbanístic. I normalment, si ens fixem un poquet, passaré un segon. Si venim aquí. Veieu? Això són tots els planejaments i totes les modificacions que s'han anat fent en aquest barri, en aquests barris que donen a la vora de Montjuïc, perquè és una zona que queda un poquet difícil de resoldre. Què demanava el planejament en l'any 76? I amb això ja acabo d'explicar un poquet on està el problema. Que la zona verda que necessitava tot Barcelona s'ampliés més enllà, vull dir, tingués uns mínims de metres quadrats. I això implicava que posar una línia que afectava algunes cases que estaven a la vora de Montjuïc. Això passava a barris com passava la Satalia, com passa aquí al Turó de la Font de la Guatlla, o altres zones com la Mina o la Marina, o la Marina del Port Vermell, amb la qual totes aquestes àrees se veien afectades, pues, algunes per zones verdes, altres que havien de ser expropiades, per equipaments, tot això va suposar una sèrie d'afectacions. On ens trobem avui en dia? Que el tema que explicava el planejament de l'any 76 igual no té tanta raó de ser. És a dir, avui en dia igual pensant que les zones verdes no tenen per què estar concentrades dintre d'un gran parc, sinó que igual se poden situar estratègicament dintre de la ciutat o se poden reordenar un poquet. I això ja ho permet el planejament. I aquí és un poc on hem arribat nosaltres i on llavors a l'Ajuntament, entenent que aquí hi havia un planejament que pretenia enderrocar totes aquestes cases per crear una zona verda, igual era un planejament que venia de fa uns anys i que no havia estat revisat. Llavors, durant aquest darrer any, des de aproximadament és el que sortia aquí al principi, ara veureu, aquí, des de maig d'aquest any se van començar a fer una sèrie de taules de treball amb els tècnics de l'Ajuntament per tal d'entendre exactament què és el que passava en aquest barri i no només en aquest barri, sinó en tot el que és la vora de Montjuïc per veure si realment aquest PERI, que és aquest Pla Especial de Reforma Interior, tenia vigència o no tenia vigència. I es varen definir aquesta sèrie de taules de treball. Al maig, la descripció, tot un treball sobre la descripció de les característiques físiques i morfològiques dels barris, que vos faré una passada molt, molt ràpida, perquè veieu un poquet, bueno, això és un ortofotoplànol, això és la primera sessió, aquí veieu tot el que és la Font de la Guatlla, aquesta zona d'aquí és el turó, i això és el que us explicava, que tots els barris aquests d'aquí s'estudien un poquet en conjunt, entenent que tots aquests barris tenen una casuística molt parescuda. Aquí podeu veure l'estudi de les rieres i l'evolució de la construcció, és a dir, els primers edificis, teniu en verd les primeres edificacions, com podeu veure, en aquesta zona d'aquí ja començant a haver les primeres edificacions molt antes fins i tot que moltes zones de la Font de la Guatlla, per tant, pareix que l'assentament era bastant natural dintre de lo que era l'assentament en la muntanya. Si passam, això és en l'any 29, podem veure que antes del planejament pràcticament el que és el turó de la Font de la Guatlla ja se troba en gran part edificat, aquests edificis d'aquí ja els tenim, aquests d'aquí ja els tenim, tot això és el resto del barri, que podem veure que a Gran Via ja començaven a aparèixer els primers edificis, els primers blocs d'habitatges, i si seguim passant, arribem a l'any 76, que és el moment en el que s'afecten aquestes cases, és el moment en el que existeix el planejament, on qualsevol de vosaltres, si voleu construir una casa, vos diran, aquí podeu fer tantes plantes, tantes d'això, tant de vials, i és quan s'afecta, quan diu que el límit del Parc Verd de Montjuïc té que venir per aquí i té que afectar aquestes cases. Vale?
Llavors, aquest és el tema, i és un tema de sutilesa, de moltes sutilesa. Això com a tècnics nosaltres pensem que, clar, aquesta sutilesa d'aquesta línia és el que s'ha de replantejar i el que s'ha de veure si realment té vigència. I això és el que ha fet encendre un poc també els motors de l'Ajuntament amb aquests estudis. No són nostres, són de l'Ajuntament, de l'equip de tècnics de l'Ajuntament. I aquesta és avui en dia com està. Evidentment, totes aquestes casetes són les que es van construir després del 76. Aquestes ja han estat la seva majoria enderrocades. Llavors, en quin punt ens trobem? Un poquet, bueno, després ja veieu planos d'estudi, com s'està treballant, tot plegat. Això és la història un poquet de com ha anat evolucionant, el que us explicava del planejament, l'estructura viària, bueno, ja veieu, no vull estendre'm més. El que vull que entengueu és que estem en el punt en el que s'està treballant a nivell de conjunt de lo que és tot el barri, vull dir, la Font de la Guatlla, i extenent el seu estudi a lo que rodeja Gran Via i el que seria el passeig de la Zona Franca, que són barris que tenen tota la mateixa casuística, per entendre si aquest límit és bo. A l'entendre si aquest límit és bo, sabrem si aquestes cases tenen el perquè de ser afectades o no ser afectades. I en aquest resum d'aquestes reunions que us estava explicant, aquesta primera on se xerrava de la morfologia, aquesta segona, que era aquesta taula de treball, on se xerra de l'estructura, que veieu que ja n'hi ha una sèrie de treballs, ara arribarem en aquesta tercera reunió on se farà una diagnosi. Aquesta diagnosi és el punt on volíem arribar, on nosaltres, vull dir, des del barri, se pensa que, vull dir, creiem que aquestes cases, evidentment, aquest límit està per tornar a escriure i el peri que va afectar totes aquestes cases està per replantejar-se, per trobar una solució. I que el millor que podem fer, vull dir, és mantenir les cases. Vull dir, els propietaris tenen la voluntat de mantenir les cases. Nosaltres pensem que se pot mantenir l'estructura i, a més, vull dir, històricament, tenim tota una zona consolidada que creiem que és per consolidar-se. No sé si vols dir alguna coseta, estaria bé. Vale. Bueno, disculpeu que arribo una mica tard, però coses de la casa, no? A part, complementar el que té el Joan, que jo crec que és... ha explicat una mica la part més tècnica, els perquès de que aquesta trama i aquesta sèrie de vivendes s'han de mantenir, no? Jo us vull explicar una mica com va tot el procés, no? Nosaltres som de l'associació d'afectats pel peri del turó de la Font de la Guatlla, més conegut com Salvem el Turó. El primer que deixem clar com a associació d'afectats és que el turó és Font de la Guatlla, és a dir, nosaltres som veïns i veïnes del turó, però som veïns i veïnes de la Font de la Guatlla, no? Això ho aclareixo i crec que és important perquè al final la part nostra de barri, l'únic que volem és que s'integri amb la resta del barri, no? I que d'alguna manera potser en aquests mesos, no, de procés ens hem tancat molt o tingut una idea molt tancada només del problema del turó, però volem anunciar això, que veiem el problema del turó com un problema de tot el barri i que al final el que volem és que el turó miri al barri i el barri miri al turó d'alguna manera, no? Llavors, amb aquest plantejament, comencem aquestes taules de treball, que en portem quatre, si no m'equivoco, tres, on la pròpia taula, que està composada per nosaltres com a veïns, per més representants del veïnat de la Font de la Guatlla, en concret el Lluís Maté i el Carles, no com a veïns, sinó com, que també, sinó com a persones designades per la comissió de seguiment, no? Si no m'equivoco. Llavors nosaltres, veïns del turó, veïns de la resta del barri de la Font de la Guatlla i d'altra banda, amb els nostres assessors, en col·laboració amb la FAP, amb la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona, i de l'altra banda, diguem, l'Ajuntament, no? On està representat el districte i on està representat urbanisme de la ciutat, d'alguna manera, la figura d'un senyor, que no està aquí avui, però és el senyor José Tajadura, que és l'encarregat de fer tots aquests estudis, etc., a qui cal, crec, mencionar, perquè fa una gran feina, no? Llavors, en aquestes dues o tres reunions s'han fet la diagnosi que ha fet una mica el resum ell, el Joan, i ara estem en un punt on han de passar coses ja, no? Portem bastants mesos fent anàlisi i ara al desembre, la reunió que tenim programada, si no m'equivoco, 12 de desembre,
és quan Urbanisme de l'Ajuntament presentarà a la taula del treball, a la taula de treball sobre el turó, possibles escenaris o possibles solucions. I aquí és on la part política doncs, haurà de prendre una decisió o una altra. No? Nosaltres sabeu que tant l'associació nostra com l'Associació de Veïns de Font de la Guatlla farem tota la força possible perquè la solució sigui l'objectiu de la taula, no? Que era trobar una solució el més consensuada possible, i evidentment sense els veïns no hi haurà consens, amb la qual cosa intentarem que la solució passi pues, pels interessos dels veïns i veïnes de Font de la Guatlla en general i del turó en particular. No? I aquest és una mica el punt, i esperem, no sé quan és el proper Consell de Barri, però segurament ja l'any que ve, o sigui, ens agradaria venir d'aquí a 3 mesos, d'aquí a 3 mesos i mig, amb una altra presentació i amb una mica de cava i de pastes per allà darrere a l'acabar, així que ja us anirem informant, no? És aquesta una mica la idea. No sé si Albert vols dir alguna cosa més o... Vale, doncs gràcies. Carla? No estem encara en el torn de paraula, no? No, sí. No, jo, aviam... jo voldria que quedés la idea clara, suposo que, per si algú no la té clara, o no la té prou clara. El turó, el problema del turó, abans que existís aquesta associació que hi ha d'afectats, ja estava sent tractat per la comissió de seguiment del Consell de Barri. Fruit del treball d'aquesta comissió va ser aquest jardinet que s'ha fet i l'hort dels tres horts. Tal. Ho dic perquè sovint a vegades es pot pensar que és un tema que només afecta a l'associació d'afectats. O sigui, el turó ens afecta a tots els veïns del barri. I tots els veïns del barri, o la gran majoria dels veïns del barri, estem implicats a través del Consell de Barri i a través de la Comissió de Seguiment en la resolució favorable del tema del turó. És això el que volia dir com a aclariment. Hola, soc Tatiana Soler, soc membre de l'Associació dels Horts de Font de la Guatlla. És una associació que l'hem creat famílies que estem als Horts. Des de fa 3 anys, la cooperativa Tarpuna va liderar un projecte que era el projecte dels Plavuits, doncs va cedir aquest espai a famílies del barri perquè poguessin fer un ús d'hortícola. No? Allà participem famílies que som de l'Escola de la Muntanyeta, de l'Escola Magòria, i després també hi ha fundacions, no?, d'aquí, que tenen la seu aquí al barri. Tarpuna ara es desvincula del projecte i nosaltres doncs, ens hem creat una associació per poder continuar fent aquest ús d'aquest espai. Senzillament avui era una petita presentació, l'altre dia la Mireia també va estar en aquest equipament presentant l'entitat, i doncs dic que la nostra voluntat és que sigui un espai obert al barri, un espai on podem col·laborar amb diferents entitats, donar-li doncs, un caire on hi ha projectes dedicats al medi ambient, a la sostenibilitat, i amb moltes ganes de col·laborar amb tota la gent del barri que ha fet possible que hi hagi aquest espai i que la gent del barri el gaudeixi, res més. Sí, jo volia dir només amb la intervenció del Joan i de l'Àlex.
queda molt bé, eh? Ah, perdona. Deia que ara al desembre farem la última reunió de les tres que hem fet i es farà un diagnosi, no? A veure, a les tres reunions, jo només volia remarcar que de les tres reunions que hem fet, ja n'hem fet, no, de les dues reunions que hem fet i queda la tercera, que si no recordo malament, i no recordo malament, és el 12 de desembre, el que hi ha hagut són tot d'explicacions tècniques, no? Per part de tècnics, del senyor Tajadura, que a més, a part de ser un gran tècnic, és un gran didàctic, perquè ho explica tan bé que ho entenc fins i tot jo, amb la qual és molt d'agrair, no? Totes aquestes reunions són de caràcter tècnic i un cop haguem fet aquesta tercera reunió del desembre, amb totes les possibilitats, tota l'explicació i que ens ofereixin els tècnics, s'haurà de prendre una decisió que no prendran els tècnics, que prendrà el govern. Evidentment, sabem de sobres, perquè som molt avispats, que com que l'associació es diu Salvem el Turó, entenem que volen salvar el turó i tirar marxa enrere amb el Peri, no? I a més ja se n'encarreguen i molt ben fet que fan de recordar-nos-ho cada dia de quina és la seva aspiració, no? Però a partir del debat fet amb els veïns i sobretot perquè ni els veïns ni nosaltres tenim els coneixements tècnics per prendre una decisió, d'aquí venien aquestes reunions, perquè els que tenen aquests coneixements tècnics ens els donguessin a tots i poguessin prendre una decisió amb cara i ulls i no de forma sentimental o sense una base real tècnica, no? Llavors, la reunió serà el dia 12 i el proper Consell de Barri serà, no sé si el gener o no sé quan toqui, no sé quan és, bueno, tindrem el Nadal per prendre aquesta decisió entre tots. I paraules, si voleu aixecar la mà. I dieu el nom per la companya que pren acta, li fem un gran favor si cadascú. Sí, com us comentaven, intenteu dir el nom i presentar-vos abans de parlar i sou moltes les persones que voleu parlar, per tant, si us feu intervencions breus, així podrem parlar tot. Me llamo Lourdes. Si tenéis información sobre dos locales que hay en la calle San Fructuoso, local 3, local 23, creo que hay otro. Llegan, pican al timbre, yo he visto entrar a 8 chinas en fila, no salen para nada, les llevan la comida... He dicho 23 y 3. Pone local 3, local 23. Moravos, esquina, San Fructuoso hay uno. Y el otro está al principio de México. Pero creo que en medio hay otro que está en proyecto. Si tenéis información, si os ha llegado alguna denuncia o algo. ¿Vale? Me llamo Juan. Y me gustaría que traiga unas fotos que se pudiera ver en pantalla para que todos supieran. No, lo podemos ver. No hay escáner. Entonces, ¿cómo se las hago llevar? ¿Se las entrego en las fotos? ¿Le explico cómo va o me las llevo a casa? No, pero es que si la veo yo solo no me la voy a explicar yo, es para que la vean los demás y sepan de qué estamos hablando. Pues explicar cada foto de esta lo que es. Si la podemos ver en pantalla. No, con pendrive. No tengo pendrive, tengo la foto nada más. Bueno, pues es la propuesta mía, si no la podemos ver. Sí, no, pero no. Bueno, sí, parte es de hablar de lo mismo, pero es que hay más cosas aquí que son del barrio, incluso algunas yo las considero peligrosas. Y si no las explicamos, pues seguirán en el sitio que están, pero cada día con más peligro. Pero aunque no las explique, si se hace cargo de ella, yo...
Francesc Macià, y esto es de Gran Vía. Los dos son dos jardines. ¿Notas alguna diferencia en ellas? Sí, que esto está muy bonito y muy limpio. Sí, pero este es el nuestro, este es el jardín de nuestro barrio. Hay diferencia, ¿verdad? ¿Me quedo con las fotos? Sí, sí. Esto es una señal de gas natural que hay en Gran Vía con... ¿Ha apuntado a la dirección y eso? No, Josep, si em pots ajudar. Una cosa, és que sí, és un problema. Us ho passarem nosaltres. A veure, aquí se lo explico. No, no, a mi... Esta es una señal que hay en minería con Gran Vía. Es que, si acaso, me das las fotos... Sí, si us sembla, seguim avançant i mentre, en tot cas, amb el Josep, van, sí, comentem les que té posades. Sí, dic un moment el que és i així, per si algú no el coneix. ¿Vale? Això és la porxada de Gran Via 192, d'acord? Això dona el parc de la Font Florida, això que es veu aquí al vidre és la porta de Gran Via 192, tenim una sortida de pàrquing, tenim una botiga que és de llum, que és Barnaluz, que està aquí el senyor propietari, tenim un centre d'estètica i després tenim una altra sortida de pàrquing i tenim el Bon Preu. Aquest passadís és per on passa la gent habitualment, de la finca, del Bon Preu, veieu aquí la foto, això és el parc. Aquesta taca, bueno, això és brut, és d'avui, vull dir que quan parlàvem de la neteja, això, aquesta foto és d'avui, eh? Llavors, aquí de pas passen els de la botiga, els del Bon Preu, els del pàrquing, la residència de Font Florida i luego després tenim una empresa que es connecta, que té dos, quants? 500 treballadors que fan tres torns, que venen al barri especialment a treballar aquí. Aquesta gent, quan passa per la nit, el que veu és el que veureu a la continuació. Podeu passar, bueno, això és perquè veieu una mica on és això. Vale. Vale. A veure, això tinc que dir que és ahir a la nit, a la una de la matinada, els carros estaven buits, normalment ja sabeu que no estan buits, ha donat la casualitat. Això és el centre d'estètica Mare, vale? Que és, bueno, una botiga, com ho veieu. El terra veieu que està blanc, nosaltres aquí hem pagat del nostre butxaca el netejar-lo, l'heu vist? L'hem netejat amb una empresa que hem pagat de la nostra butxaca perquè hem dit que és privat, però bueno, considerem que la brutícia que ens deixa aquesta gent cada dia igual se tindria que fer càrrec amb una altra gent, que seria l'Ajuntament de Barcelona, suposo, o qui sigui. I bueno, ja veieu, matalassos, aquí on estan segur, bueno, ara no el veieu perquè clar, estan dormint, perquè com ho comprendereu, jo estic al barri, passejo pel barri, soc nascuda al barri, no faré la foto quan estan cuinant con el hornillo, perquè no vull que després em diguin algo pel carrer. Aquesta gent tenen un hornillo, freixeixen, tenen les paelles guardades al parc de la Font Florida i fan vida aquí a partir de les 9 o les 10 de la nit. Si podeu veure, veureu el terra després. Això és el porche de Gran Vía 192. A las 8 de la mañana te los puedes encontrar haciendo el amor, por ejemplo, y los clientes de las tiendas esperando a que abramos. Gracias. Bueno, molt breu. Sisplau, per respecte a la persona que parla, pregaria que els demés no fessin comentaris de moment. Primer, una cosa molt agradable. Gràcies per haver escoltat les moltes vegades que s'ha demanat de posar el semàfor a Morabos, a Ferrer Guàrdia. Feia molta falta, ja he vist que ja estan treballant allà i això és una cosa que hi ha que agrair que hagueu estat receptius a aquesta petició. Després, una altra qüestió. Amb això del pla d'equipaments, qui era aquest jove que ho ha presentat? A mi hi ha una cosa que em neguiteja molt. Fixeu-vos que el pla d'equipaments és per Sants, els barris, Sants, Sants Badal, Hostafrancs, La Bordeta i Font de la Guàrdia.
Els que ja portem una mica de temps en aquestes qüestions sabem que la part del lleó sempre se la queda Sants, de totes les coses. I si voleu us dono un exemple, la Unió Sansenca. Els inquilins de l'anterior legislatura tenien un compromís polític i van fer la Unió Sansenca. Compromís polític que aquí no n'hi ha hagut mai cap de compromís polític. Em temo que en aquesta recerca que es farà de necessitat de pla d'equipaments, em temo que nosaltres, com que som els petitets, ens quedarem sense cap tall del que hi pugui haver. I llavors vull dir, això és el que em neguiteja. Demano, Albert, que estiguis molt al corrent d'aquest tema, perquè és que clar, vull dir, ja saps el que passa, no? I saps, i tu ho has dit abans, que aquí de fa temps, de 3 anys ben bé, s'ha demanat la ludoteca pel barri, com a mínim. Per tant, vull dir, és aquesta cosa. I l'última cosa, el poble espanyol. Home, és d'agrair que vostès se n'hagin adonat, mirant les llicències, que hi ha un abús d'activitat per part del poble espanyol. Amb els anys que fa que estem reclamant el tema del poble espanyol, el que no comprenc és que a ningú se li hagués acudit o que se'ls hi ha acudit a vostès ara, que és revisar quins són els termes de la llicència i si s'accedeix o no s'accedeix en l'execució d'aquesta llicència. Però bueno, si ha arribat ara, doncs ja és una bona qüestió, vull dir, i ja està, ja he acabat. Hola, sí, jo són dues coses. Una és el tema pendent des de fa també molt de temps, el soterrament dels cables elèctrics de Rabí Rubén, Valls, i que estan en precari, alguns d'ells, i aguantant-se en postes de fusta i en filferros. Portem demanant des de fa molt de temps, Endesa sembla que s'està fent el boig, la pressió que fa l'Ajuntament pues, suposo que serà, però hem de fer alguna cosa més, perquè estan realment en precari, aguantant-se en filferros una finestra. Farà mal a gent, finalment, algun dia, si es cau, i farà mal de debò, perquè està aguantat encintat els cables. O sigui, això es pot dir fins i tot a electrocutar gent. Per quan el soterrament de tot aquest tram de Rabí Rubén i Valls i Amposta? O sigui, és que estem molt en precari en aquesta zona. Per quan, si es plou això, perquè ja clama el cel des de fa anys. Clama el cel. I segon, és un tema, com que som Font de la Gualla i Magòria, és un tema referent a Magòria, que em sembla que a vegades potser ens n'oblidem, i és a uns jardins que es diuen Celestina Vinyó, que estan tocant a Moianès, aquí reclamar que hi ha un parc de nens infantil que ens trobem vidres pels terres, i és degut a un veïn capsigrany que es dedica a tirar botelles per les nits, està anunciat pels parcs i a l'Ajuntament, tirar les botelles per espantar els gossos que van a passejar. Què es troben els nens al parc infantil amb la sorra i que van descalços a baix? Pues els vidres. I ja som els pares que hem de netejar aquest parc infantil. Això està demandat a l'Ajuntament. Sembla ser que alguns pares han rebut la resposta que l'Ajuntament no pot posar un vigilant 24 hores allà, però algú hem de fer per detectar aquest veí que es dedica a tirar els vidres. Sembla ser que els veïns l'han detectat, ve d'un dels edificis que està just enfront del parc, si us plau, fiqueu algú, càmeres o algú per detectar el veí i fica-li la multa corresponent. O passa les neteges diverses vegades al dia. No podem trobar que els nostres infants es tallin amb els vidres allà. Ho fa especialment per espantar els gossos, aquesta persona, ja ho sabem. Simplement aquests dos temes. Gràcies. Soc Emiliano Duc, de l'Associació de Veïns de Salvem el Turó. Referent al carrer d'Hortència, hi havia una rampa que era molt fumuda, però era una rampa. Amb aquesta rampa, els jovents que té uns patins de quatre rodes venen des de dalt, es tiren i avall. Quan va venir el senyor Balduesa a mirar-s'ho, jo vaig comentar al senyor Balduesa, això si mossin la rampa que facin, que serà pitjor. I ara van venir els arquitectes, els vaig dir el mateix, dues sardinetes, facin el favor de fer un sistema que no puguin patinar. Que em fa, ho hem deixat encara més bé. Ara venen des de dalt d'Àlia, baixen per Xessamí, tomben i avall. Pum. Jo em vaig allà mateix i sóc un dels perjudicats. Per sortir de casa tinc que obrir la porta i mirar, primer, que no baixi un tio d'aquestes, perquè aquestes baixen i no es poden frenar. O sigui que aquí diu, perdó, aquí diu que posarien uns topalls, no sé què vol dir topalls. La rampa posarien uns topalls. Es col·locaran uns topalls per impedir mal ús. Què és topalls? No, no, no ho conec.
Pues posin els topalls, perquè si no, a més que pot haver un accident, eh? Perquè aquella rampa l'han deixada, escolti, i no són nens, que són jovent, no són crios. Només això. Me llamo María Ángeles. Primero quiero dar las gracias a la Guardia Urbana porque lo del Parque de la Fonflorida, que los puse el 1 de marzo, lo solucionó. Lo solucionó en parte. A dormir no vienen. Pero son estos mismos que ha puesto la chica esta, que están también en San Bartolomé. Yo voy a ir a hablar con el cura, aunque no soy muy católica, y que les deje entrar a dormir a la iglesia, pero y hacer las disposiciones, a ducharse y a todo, porque es vergonzoso a las 11 de la noche, todo el verano, de 11 a 12 de la noche se duchaban, pero pelota picada, así. Bueno, liaban cada una, un día los chicos, otro día las chicas, o sea, siguen guisando en el parque de la Fonflorida, en el, al lado de donde están los perros, vergonzoso. Ahora, yo, lo de dormir, perfecto. En julio volvieron a dormir. Yo llamé a la Guardia Urbana. Me dijeron que cuándo pasarse. Y yo le digo, a ver, esto es un problema, que ya lo tenéis. Pues oye, tanto os cuesta pasar. La verdad que algo hicieron, que ya no han vuelto. Y era esto que yo la otra reunión no me enteré, porque los papeles en la calle Minería los ponen mal. No los ponen donde las porterías. Los ponen donde hay locales. Yo ayer, por casualidad, y luego pasé y están puestos donde los locales, no los ponen donde las porterías. Por favor, que los pongan para que nos enteremos. Hola, el meu nom és Raquel Rabadán, jo sóc nova, sóc una veïna d'aquí al carrer Rabí Rubén en Valls, i me sembla molt interessant aquest tipus de reunions. Jo vivia a Tarragona i això no solia fer, llavors volia preguntar si aquí és el lloc on exposar. Aquí tenim uns contenidors justament al sortir del centre cívic, que és els que donen just a davant de casa meva, perquè jo estic en un primer, que no tinc terrassa aquí baix. Llavors, aquest estiu ha sigut horrible, perquè clar, tu dors amb la finestra oberta. A les dues i mitja, a les tres, si no és el contenidor del paper, és el contenidor de, en aquest cas, és rebuig i orgànica. I a part de la gent que baixa del poble espanyol i tot això, que veig que ja està bastant identificat, i la gent jove que surt i passa per aquí, al ser un pis baixet se sent tot, se sent la gent que potser està aquí baix parlant amb el mòbil, doncs t'enteres de les seves converses privades, de tot. Abans era per saber si hi ha alguna possibilitat de demanar que traslladin aquests contenidors, perquè clar, és que tothom que tira coses, a part del soroll de la nit, la gent que passa, tira coses, casa meva està davant mateix, miren i vull dir, veuen la meva vida personal dins de casa. O sigui, si és possible demanar trasllat d'aquests dos contenidors que hi ha aquí davant. Era aquesta la meva pregunta. Sí. Hola, bona nit. Em dic Carme Rocamora i volia comentar dues coses. La primera és que al carrer Mandoni, en Fonflorida, hi ha una illeta que separa els dos carrers, no sé si ho teniu present, que és un triangle, i allà hi havíem tingut fa anys una palmera, després vegetació més baixeta i empedrat, i ara que aquest estiu van venir, van arrencar la pedra que hi havia i les quatre herbots que quedaven i van plantificar un d'això de ciment i ha quedat horrorós. Jo no entenc com se soluciona una illeta que teníem que es podia arreglar una mica, han deixat tot ple de ciment i dos senyals de trànsit i queda fatal. I després un altre tema, el tema del parc, el que hi ha també a sobre de Fonflorida, no el de baix de Gran Via, l'altre petit, que des de que el van arreglar han deixat les aigüeres, el que es diu les aigüeres, mal girades,
i llavors baixa, quan plou una mica fort, no cal que plogui gaire fort, baixa tota l'aigua des de dalt de Montjuïc i llavors va parar a Font Florida i al carrer Mandoni, però a raig, i llavors arrossega tota la sorra de la zona de jocs perquè han posat unes tuberies que van a que passen just per la zona de jocs i s'emporta tota aquella sorra i va parar a baix als carrers. Llavors cada vegada que plou, aquest any no ha plogut gaire, però quan plou doncs s'omple de sorra i fins que no passa la neteja aquests carrers es queden bruts. I no sé per què, bueno, l'obra s'ha fet no fa gaire, aquest arreglo del parc. I ha quedat pitjor que abans, eh? Vull dir, la sorra se'n va amb molta més freqüència del que ho feia abans de que l'arreglessin. Molt bé, doncs moltes gràcies a tothom. Bueno, donar resposta a algunes coses, altres. Ara, amb tota la sinceritat del món, no podem donar resposta, prenem nota i farem això de que hem fet, per exemple, abans, el primer punt de l'ordre del dia, donar resposta al proper Consell, més que res perquè són respostes que necessitem consultar als departaments tècnics, etc. No? Com per exemple aquesta última intervenció. Primer de tot, la gent que parlava de Gran Via 192, una mica el que els comentava abans el Xavi i també la regidora. Aquí tenim el tema, el problema el tenim a diversos llocs, és molt difícil tractar amb aquests col·lectius perquè no es deixen ajudar, perquè ens entenguem tots, no? O no volen que els ajudem. Però en el seu cas, a més, es dona la circumstància aquesta que vostè mateixa comentava, de que és una propietat privada de pas públic. No? El que els hi proposem, amb les fotos que ens han donat, i si jo ara al final els dono el meu e-mail i que també me les poden enviar, és fer una reunió al districte per parlar amb aquest tema amb nosaltres mateixos i sobretot amb, bueno, amb l'Ariadna, que molts la coneixeu, la tècnica de prevenció, per a veure què podem fer en concret amb aquest tema. Eh? Aquesta seria la nostra proposta. Després, pel que... Bueno, acabo i sí, sembla. El Carles, el semàfor em serveix per contestar-te el tema dels equipaments. La insistència de la comissió de seguiment de Font de la Guatlla està a prova de bombes i l'exemple és aquest semàfor. Amb la qual no serem cola de ratón o cabeza de león, no sé com va això, en el tema del pla d'equipaments. Eh? I ens en cuidarem, jo mateix com a conseller, i sé que si no ho faig rebré dos mails diaris teus, amb la qual segur que, tot i ser els últims del títol, ens tindran presents. Més coses que he apuntat. El senyor Duc parlava del tema de la rampa, n'hem parlat al principi, hem de revisar-ho perquè això va ser una petició de la gent de Salvem el Turó, que s'arreglés la rampa, s'ha arreglat però no com havia de ser, ho hem parlat amb els tècnics, tant el Josep com jo ho hem parlat amb l'equip del Valdueza, perquè ara, i ho he comentat jo mateix al principi, la rampa ara fa més rampa que abans. I ho hem de mirar, ho hem de revisar fins i tot. Com a anècdota, els amics de l'Esplai Turons van fer un tuit i un vídeo molt divertit a la mateixa rampa. En quant al tema del Font Florida que comentava la senyora, doncs m'alegro que noti que hi vam actuar, és el mateix que comentàvem abans, amb aquests col·lectius és molt difícil treballar perquè ells mateixos no es deixen ajudar i no volen cap tipus de col·laboració i és feina de picar pedra, i el que comentava dels papers dels locals, dir-li dues coses. Abans el Josep ho deia, per aquest Consell de Barri, per exemple, els hem enganxat amb molt poca antelació, potser ho hauríem d'haver fet amb més antelació, no sé qui ho ha dit també al principi, que ho hem enganxat amb un parell de dies, però és que bueno, hem de trobar la manera, ho fem perquè també ens consta que hi ha gent que es dedica a treure'ls expressament. Vale? Amb la qual cosa, potser sí, els hem d'enganxar a les porteries millor que els locals, el que sigui, però el fet és que ens consta que els enganxen i no sé, hi ha gent que li molesta o el que sigui i o té una afició especial en treure'ls. Celestina Vinyó, que comentava el tema de la neteja, doncs ho farem i ho traslladarem. Tenim l'avantatge que el tècnic de barri de Font de la Guatlla és tècnic de barri també de la Bordeta, amb la qual cosa...
el Josep, quan es miri demà al mirall, li traslladarà al tècnic de font de la Bordeta el tema de Celestina Avinyó. I el tema dels cubells de les escombraries. Bueno, aquest és el tema, ningú vol els cubells d'escombraries davant, però algú els ha de tenir. No? Si li movem els cubells d'escombraries a vostè, el proper consell de barri vostè estarà molt contenta i vindrà un altre veí a dir que els cubells d'escombraries li molesten. No? Bueno, doncs ho mirarem, ho parlarem. Sí, sí. Ho mirarem, però que sàpiguen, això és un tema a vegades curiós i fins i tot a mi sempre m'ha interessat una mica perquè sóc una mica raret, eh? Però el tema dels contenidors, de les escombraries, no estan posats perquè sí, eh? Estan posats de forma, encara que no els hi sembli, de forma molt pensada, tant per com estan ubicats per les distàncies dels veïns i d'on viu la gent, pels recorreguts que fa la gent pels carrers i fins i tot també pels recorreguts necessaris dels camions d'escombraries. Sembla una tonteria, però és vital. Vull dir que encara que no els hi sembli, de veritat que està molt pensat. Ho preguntarem per què estan col·locats allí i d'aquesta manera, però segur que hi ha una raó. I benvinguda al Consell de Barri. I no sé si m'he deixat algú, però he volgut respondre molt ràpidament i la senyora volia dir... Vic al carrer Trajà i en el número 6 del carrer Trajà hi ha un local que es fa servir i s'anuncia Booking com un hostel i no té cap tipus de permís. Hem posat 3 denúncies, una al dueño del local, l'altra la comunitat de propietaris de Trajà 6 i l'altra una veïna particular que la molesta perquè cada nit a l'hora que sigui es dutxa, en fan soroll i aquestes 3 denúncies que hem posat a l'Ajuntament és com agua de mayo, com agua bendita. Aquí l'únic que han fet és passar per allà i com que diuen que no troben a ningú, aquí paz i allà glòria. I em sembla que a l'Ajuntament diuen que fem denúncies si sabem dels pisos turístics que no estan allò i quan les fem, home, a mi m'agradaria com a mínim veure una resposta, no? Jo mateixa n'he fet una a través de la web de l'Ajuntament i l'únic que he rebut és la seva denúncia té tal numerito, punta pelota. M'agradaria saber que realment si fem la denúncia té algun sentit, no? No. Tanquem amb el Jordi. Sí, sí, voldria fer un afegidor dels temes que han sortit. Precisament quan parlem tant dels sorolls del poble espanyol, segurament que no ho he comentat mai, però van junts amb el que són el botelló, quan és tot el carrer Dàlia i carrer Crisantem, de que s'omplen 10, 12 grups, 7 i 8. Allà es posen 80 persones al voltant de la 1 fins a les 2 i després tornen a les 6 del matí. O sigui, si traiem música del poble espanyol, traurem botellons de Font de la Gualla. Vale? I el segon tema seria afegir-lo del Jordi. Tenim tots els, parlant de l'enllumenat públic, que tot estan en pals de fusta per fora. A més, el telèfon. Bé, doncs, tot el carrer Dàlia de la Part Alta, tot el carrer Font Florida, tot el carrer Crisantemi, tot el carrer Guatlla està així. Jo ja he fet 3 reportatges que tenen el districte i el primer quan hi havia la senyora Núria Pei de consellera tècnica, estem parlant de 10 anys enrere, però ja n'he fet 3 o 4 i està allà els pals que els veureu que estan tots caiguts, un dia cauran a terra, res sí. Més. Vale, doncs per tancar el que deia la... Disculpi, no recordo el nom, del pis turístic, no? De Trajà 6. Si vostè ha fet, jo li anava a contestar abans que ho digués que hi havia una web, i que, però diu que ja l'ha fet. Si li han contestat amb un número de denúncia, etc., és que això segueix el seu procediment. Però un cop més passa com moltes coses en l'administració, que l'administració va bastant més lenta que la vida de les persones. Així tot, prenem nota de Trajà 6 i preguntarem com està, per exemple, aquesta mateixa denúncia i com està el tema. I per acabar el que deia el Jordi, doncs evident, nosaltres com a govern del districte, el tema del poble espanyol no és només pel tema del soroll, que
és el tema principal, sinó el tema, hi ha més temes que van lligats, que és el tema del botelló, d'incivisme, etc, etc, que lògicament si baixen el número de, si baixem el número d'esdeveniments, doncs baixarà el número de problemàtiques relacionades, no? I el... Sí, sí, evident, evident. Evidentment. Bueno. I el tema dels llums que heu comentat els dos i jo abans me l'he deixat, ho sabem, em consta perfectament. Jo aquestes fotos i aquest reportatge que dius el tinc. I també sabeu, tot i que no vol ser una resposta per fugir d'estudi, però també sabeu, perquè ho hem parlat moltes vegades en moltes comissions de seguiment i en molts consells de barri, que no és fàcil perseguir a Endesa per fer aquestes coses. Bé, no. Perdó. Ara. Sí, és que el món està al revés. Per això estem aquí, per canviar-lo. Bueno, una cosa, abans de que Albert em prengui l'últim segon de paraula, voldria, m'han demanat que us pregui a tots de que ompliu aquesta papereta i la doneu al sortir, perquè tinguin coneixement de quina és l'opinió d'aquí. Podem donar per acabada la reunió. Moltes gràcies. Crec que ha sigut molt fructífera i fins la propera.